Bé, aquest també és un dia important perquè al darrere també hi pot haver-hi una mirada totalment diferent dels altres, i és aquest moviment cooperativista, aquesta realitat que ha salvaguardat moltes vinyes des del costumisme en l'Empordà, en el que més enllà de les comentades glaçades de finals dels 50, dels 56, del ferrocarril, de la fronterer, del boom del turisme, de la indústria, del sector serveis, de tots aquests condicionants que han expulsat els braços de la terra en l'Empordà i que avui, per sort, els tornem a veure amb més embranzida que mai. No? El que hi ha aquí també és una generació de gent jove treballant vinya vella, recuperant patrimoni, dignificant el treball al tros, demostrant que és possible ser pagès avui en l'Empordà. També amb una certa necessitat de cridar l'atenció i de captar l'atenció de que a vegades l'èxit pot fer mal. Fa poc estava fent unes xerrades a Galícia i veies com quan ho venen tot també malament, perquè l'èxit fa mal i l'èxit perjudica i l'èxit et pot perjudicar, i és veritat que ho teniu tot venut, no? I parlem de 5 milions d'ampolles, 6, mira, anem-vos, que bé, 6 milions i tot venut al territori, no cal anar enlloc per vendre. No? En tot cas, també aquesta part és una part perillosa, és una part que cal aprofitar, evidentment, que ens dona una capacitat d'entusiasme i de reformar un negoci del treball que... però també de que també cal marcar aquest punt d'atenció en el que aquesta continuïtat de que ho vens tot també et pot fer una certa idea d'abisme. En tot cas, pensar que l'èxit fa mal, perjudica i en tot cas et modifica. I això doncs, ho veiem en altres hores i aquí doncs, el que pot fer és fer-nos parar a pensar. Des d'una vessant cooperativista, crec que aquí tenim un exemple de reinterpretació, de renovació, de reconeixement, de recordar que el pagès ha d'estar en el centre de la cooperativa, les persones al centre. Avui, en les grans xerrades de les grans indústries i de les grans empreses, i de les petites també, hem d'entendre que avui la revolució ja no és ecològica, ja no és del producte, també és una revolució sensible, és una revolució de les persones. I aquí, la cooperativa d'Espolla, d'una manera intuitiva, però d'una manera també vinculada a aquesta idea de la coherència, del respecte, s'ha fet molt bé. Posar les persones en el centre i posar el repte a cada un dels pagesos que porten raïm de que les millors vinyes, els millors vins que surtin de les vinyes s'embotellaran a part. Qui hagi fet la millor feina durant tot el curs de l'any, qui hagi quallat bé el fruit, tindrà una recompensa que serà reconeguda amb una etiqueta. En aquest cas, de l'alcalde del poble, treballant d'una manera amb multicapacitats, amb cadira de rodes, treballant aquesta vinya, que té un nom preciós, les Dòmines. Aferrada al poble, amb una riquesa de matisos molt interessant, una varietat vinificada d'una manera neta i crua, despullada, inoxidable, sense més. Una vinya del 49. Tres dies en pell, fins a fermentar, sangrat, fermentat, inoxidable, sis mesos amb una fusta d'un setè ús per donar-li una miqueta de caire envolvent, una miqueta de cotofluix subtil, perquè vagi llimant aquesta vivacitat, aquest dinamisme que mostra a l'inici i que es desplega en el final de boca, també amb aquest tacte de pissarra que he trobat en l'anterior. Si aquesta varietat la tinguessin
altres zones com la que tenim probablement faria més temps que estàvem mostrant-se, però és veritat que a vegades necessites reptes i necessites també coses d'atenció i necessites també oportunitats. Probablement estem aquí tastant aquests vins perquè hi ha hagut una batzegada, hi ha hagut un sotrac, hi ha hagut un tremolor, hi ha hagut un moviment amb altres terres en el que també han vist que la carinyena blanca, la carinyena blanca és una varietat que pot lluir en un futur incert de climes canviants, de calamarsades més repetides, d'atrocitats, d'extrems, de canvis o de variacions climàtiques. En tot cas, el que tenim aquí és un efecte d'acció-reacció brillant que ens porta a mostrar vins com aquest, que si no, no haguéssim baixat a Barcelona a ensenyar. Un vi de pagès, un vi d'un pagès, vestit de cooperativisme. Fixeu-vos que avui en el món ens explicarien els filòsofs que hem d'anar més a la cooperació que a la competitivitat. Aquest és un vi exemple d'això. Un vinet de cor, un vinet d'esprit, un vi brillant, de consciència i en tot cas també d'oportunitat de reconeixement. Aquelles vides callades que s'amaguen sovint en una cooperativa i que avui us podem mostrar amb molt d'orgull. Gràcies a gent com en Pau i la gent de la cooperativa d'Espolla que fan un treball realment per fer-ne reverències. Gràcies.